I Santa Eulària celebra avui el primer diumenge de maig declarat festa d'interès cultural. Un any més, els carros, els cavalls i el ball pagès han estat els protagonistes. A nit, milers de persones varen vibrar amb la música d'Hombres G. Desfilada de carros, cavalls, podencs eivissencs i molta música i ball pagès. Com cada primer diumenge de maig, Sant Eulari s'ha omplert de veïns i turistes per gaudir de la festa. Jo crec que fantàstic. La gent ho diu, es veu com ho viuen, no? La veritat és que ens agrada molt. Pastem de les flors, pastem de tots els cavalls i tot el que hi ha, i carros, i d'estem antic. Gent molt antic, que ja ho havia conegut quan era petita, que no hi havia més carros, no hi havia cotxes. Jo me'n recordo d'haver anat a Vila en carro. També hi ha exposició de plantes i flors, i de motos i cotxes antics. He anat a veure les flors i són precioses. Hi ha motos de l'any 39, hi ha verdaderes relíquies que tenen un valor, a part del valor sentimental que pugui tenir per l'amo, és valor econòmic, no? Cori B, de Califòrnia, diu que li agradava més el poble fa uns anys, quan no hi havia tanta gent, però li encanta la festa i avui ha vengut per veure cotxes antics. És un plaer enorme estar aquí otra vez en Ibiza después de unos cuantos años ya. A nosotros nos encanta venir. La festa va tenir un dels seus moments més especials a nit amb l'actuació d'Hombres G davant de milers de persones. Els madrilenys van desgranar les seues cançons més famoses fent ballar i cantar fans de totes les generacions. Aquí hemos sido los guapos del barrio. Siempre hemos sido una cosa normal.